Bueno, després de l'entrega dels premis Ploma de Ferro, me toca parlar a mi, ja que m'han adjudicat la tasca de fer la presentació d'un llibre que té quasi 14 anys i que recull les comunicacions presentades a les quartes jornades d'estudis locals que es van celebrar a final de novembre de l'any 2010 al Centre Cap Vermell de Cala Ratxada. Crec que no me sentiu bé perquè no ho sé. No conec les causes perquè s'ha produït aquesta distància temporal que separa la presentació del contingut del llibre i la seva publicació. Tampoc crec que tingui interès en el seu coneixement. L'interès és que a la fi s'ha publicat i tots els que han participat volen manifestar el nostre agraïment al Departament de Cultura de l'Ajuntament de Capdepera i molt especialment a Pere Cortada i Maria Àngela Melis, responsables immediats de la seva publicació. El tema de les jornades és el que dona títol al llibre. Això és el turisme abans del turisme, tema que vàrem delimitar temporalment entre les darreries del segle XIX, que és quan ja s'ha datat l'inici d'un turisme a les Balears, i més concretament a Mallorca, i la Guerra Civil Espanyola. Les raons per les quals es va decidir per aquest tema foren principalment dues. La primera, que era un tema poc treballat. Estem parlant de l'any 2010 i ara estem en 2014, en 2024, i ja s'ha treballat bastant. És a dir, no era un tema molt treballat a Mallorca i en particular i a les Balears en general. La segona, que cada ratjada, podia constituir un cas específic d'aquesta temàtica, representatiu del tema i molt significatiu d'un fenomen més ampli que es va produir pràcticament a tota Mallorca. És a dir, la primera fase d'un procés, les conseqüències del qual són les que estem vivint actualment, però que en aquest període té personalitat pròpia, degut als canvis que es produïren no tant a final de la Guerra Civil com a finals de la Segona Guerra Mundial. El turisme que va venir en aquest període, sobretot entre les dues guerres, és un turisme, diguéssim, molt diferent ara. Era un turisme de caire més burgès, era un turisme molt més, diguéssim, de tipus, diguéssim, hi havia intel·lectuals, però també hi havia, i sobretot a Capdepera hi va haver un turisme forçat, que eren aquella gent que va fugir dels seus llocs de residència, concretament del centre d'Europa, a causa de l'accés de Hitler en el poder. En aquesta convocatòria se van presentar 10 comunicacions, de les que el llibre en recull 9, 6 de les quals tracten temes relacionats directament amb Cala Ratxada, mentre que les altres tres presenten temàtica diversa. N'hi ha una sobre la promoció de la península de Llevant a través de les notícies aparegudes a la publicació Llevant entre 1916 i 1931. Una altra sobre l'obra de Dee Valearen, a la que l'autor qualifica a mig camí entre els llibres i les guies de viatge. I la darrera, sobre la planificació urbanística del Canadà per part de Nicolau, Rubió i Tudorí l'any 1931. M'agradaria ressaltar que estem a un període, repeteix, que ara se comença a estudiar bastant, però el període d'altres guerres és molt interessant tenir-ho a compte a l'hora de treballar tant el que suposa la història de Mallorca com en termes més generals amb fenòmens que ocorriran a altres llocs i que s'inicien en aquest període. Bueno, ens hauria agradat una participació més nombrosa de comunicacions relacionades amb casos similars, com el de Pollença, per exemple, però no fou així. Però, i de totes maneres, es pot considerar el llibre com una aportació força interessant tant per la història de Capdepera com per la història de Mallorca, ja que proporciona informació sobre la naturalesa de la formació de nuclis costaners a la Mallorca del segle XIX,
un fenomen generalitzat que si bé té el seu origen foren una sèrie de colònies amb finalitats agrícoles, per exemple, el port de Pollença se va planificar com una colònia. Porto Cristo el mateix, Porto Colom també, però no Can la Ratjada, on varen començar per establir una petita possessió i se varen anar assentant persones que vivien a Capdepera i altres que varen venir de fora. Aquests centres, aquestes poblacions costaneres, recordem que en el segle XIX a Mallorca no hi havia pràcticament ports. Hi havia Palma, hi havia Alcúdia, final del 18 va començar amb Solla, hi havia Andratx, però no n'hi havia més. Han de tenir present que la proximitat d'Alger impedia la seguretat a les voreres de la mar. Quan els francesos van arribar a Algèria, aquesta situació es va capgirar i ja a la segona meitat del segle XIX van començar a aparèixer aquest petit nuclis que en realitat eren petites concentracions de persones sense una, diguéssim, definició pròpiament dita com a nucli urbà. Però en el mateix temps que es desenvoluparen aquests centres de població, alguns dels habitants d'aquest nou centre de població se dedicaven a la pesca. En el cas de Cala Ratjada hi havia molt de pescadors de Capdepera, abans de l'establiment de Cala Ratjada, que varen anar baixant per instal·lar-se a Cala Ratjada. Però en el mateix temps també començarà un altre tipus de poblament, com seran els estiuetjans. I tenim la portada del llibre que després aconseguireu, és la portada d'una de les primeres cases d'estiuetjans que va haver-hi a Cala Ratjada, que era la casa del metge incipient. En aquest període, ja a final del segle XIX, crec que Cas Bombo ja era, i Prat se va construir l'hotel Castellet. Aleshores, en aquest mateix moment, ja les coves d'Artà començaven a ser un punt d'atracció per al turisme, com també eren les coves del Drac a principis de final del XIX, principis del segle XX. I això, repeteixo, era atractiu per al tipus de turisme que en aquell moment venia a Mallorca. Amb aquest panorama general no considero necessari descriure el contingut del llibre. Sou els futurs lectors que l'heu de descobrir. Però sí pens que resulta pertinent integrar aquest volum en la sèrie de jornades que s'han celebrat a Capdepera des de principis del present segle. No me'n recordo exactament quan se van fer les primeres, però crec que va ser després dels 700 anys de la Borda de Pere. Sí, sí. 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 Més o manco en aquest moment. Han estat quatre jornades que presenten una sèrie de característiques formals, considerant que són jornades que s'han publicades, la majoria tenen ponències introductòries, a cada una d'elles s'han presentat 9 comunicacions, el que suposa unes 35 comunicacions majoritàriament sobre el terme de Capdepera. Així, les primeres jornades va tenir una temàtica lliure i pràcticament totes les comunicacions foren sobre Capdepera. Així, per exemple, hi va haver el pare Gili que va fer un treball sobre el castell l'any 1739, un antropòloga va fer un estudi sobre el que suposava la llata com a treball domèstic i després com ha passat a l'exhibició turística. També un fet com fora la visita del bisbe Arnedo a meitat del segle XVI a un lloc definit com a locus del cap de la pedra i un altre se va donar una comunicació sobre Capdepera la primavera de 1874. També hi va haver un altre sobre l'expedient de netedat de sang del senat de Sots Sastres, sobre els malnoms de Capdepera i sobre una societat colombòfila que li deia l'esperança també de Capdepera. El que sí me resulta francament interessant és veure els noms de les persones
que varen escriure aquestes comunicacions. Així ho dic per ordre alfabètic. Hi ha una comunicació sobre el Bill Barnedo presentada per Rafael Fernández Mayol, una altra sobre fons documentals de Capdepera presentada per Ana Rosa Maria Fiol i per en Mateu Ramon, una altra per en Jaume Fuster, una altra per en Cristian Fuster Macalpine, el Toni Gili, la Maria Massenat, Natàlia Picasso, la Joana Maria Pujades Mora i la Neus Ramon. Molta d'aquesta gent són arxivers, algun d'ells són professors d'universitat, vull dir que durant aquest període les firmes d'aquestes comunicacions ja tenen una certa rellevància dins la mateixa publicació. Les segones jornades també va ser un tema, diguéssim, de temàtica lliure, i s'hi van presentar tres comunicacions de l'època medieval dedicades a analitzar qui eren els grans senyors alodials d'aquesta contrada, sobre comerç a l'època medieval, una comunicació sobre l'època moderna, sobre els governadors del castell, un sobre fiscalitat a l'època contemporània, dos sobre monuments representatius de Capdepera i Cala Ratxada, com són el castell i Can Marc, i dues sobre temes actuals relatives a dret civil i a l'ecotaxa. Els autors, en aquest cas, més o manco, no són els mateixos, però hi ha persones com Maria Carbonell, com Alexandre Fuster, com Antoni Mayol, com Toni Gili, com Guillem Morro i com Toni Picasso. A les terceres jornades ja van decidir que fos monotemàtic, perquè a l'hora de, per als bibliotecaris, per exemple, a l'hora de fixar aquells llibres de les jornades, són tant els temes que de vegades resulta difícil fer les fitxes respectives de cada un d'ells, però no tan sols per als bibliotecaris, sinó que hi ha temes que són específics de Capdepera i que, com us he dit abans, el tema de la llata, per exemple, és representatiu d'una forma d'indústria domèstica, i en el mateix temps Capdepera és un lloc significatiu perquè pràcticament és dels únics llocs de tot Mallorca on tenen aquesta forma d'economia domèstica, bàsicament familiar, com a mode de vida. I aleshores van decidir que fes una temàtica sobre la llata, i de tal manera aquesta temàtica va ser interessant que fins i tot se van involucrar les escoles de Sauba i les escoles de Salzina. Jo m'he davant fins a quin punt aquesta, diguéssim, perquè també se va fer sang de sellat, etcètera, etcètera, no serà aquestes jornades com una representació de l'empenta que té actualment tota la feina de les madones de sellat. I la tercera, la quarta jornades són aquestes. Aquestes, ja veureu en el llibre, hi ha diverses comunicacions i sobretot hi ha una cosa molt important, que pareix que pugui ser un llibre antic, antiquat, fa 14 anys que se varen escriure, però també hem de tenir en compte que ha obert diferents línies de recerca i que gràcies a aquestes jornades, o paral·lelament en aquestes jornades, s'han d'alguna manera posat en marxa iniciatives molt interessants. Han de recordar el Montse Nicola, tant el llibre com la temàtica que va dur a terme la filmació d'un excel·lent documental que ara l'hem vist per quasi tot Mallorca. Després, també d'aquí han sortit molts dels llibres publicats sobre una sèrie d'autors i de literats alemanys que varen viure a Capdepera en el període aquest que vos dic de turisme forçat. Tenim que tenir en compte que d'acord amb el padró de 1935, quasi el 35% de la població era, o més del 35% de la població, eren estrangers residents, no eren turistes, eren estrangers que estan resident en el padró de població.
que això també és interessant. Aquestes jornades també ens han donat peu per començar a saber utilitzar unes fonts de gran rellevància, com són les fonts que estan depositades a l'arxiu municipal. Padrón de població, matrícules industrials, tots són fonts del segle XIX, a partir del moment en què Capdepera comença a ser municipi independent d'Artà, i que recueixen tot tipus d'activitat, recueixen formes de residència i recueixen ocupacions i recueixen, diguéssim, professions. En aquell llistat de les quatre jornades que han generat aquests quatre llibres, se li podria afegir altres dues reunions de tipus acadèmic i científic, de les quals també tenim llibres que documenten aquesta activitat. M'estic referint, per exemple, a una reunió molt interessant com va ser la del Tractat de Capdepera. I l'altra se referida en el metodisme de Capdepera. Això m'ha fet plantejar... Això m'ha fet plantejar aquestes descripcions, algunes reflexions relatives a la naturalesa i a la, diguéssim, estructura de les jornades. Quines serien aquestes reflexions? La primera, entorn a la naturalesa. Han de ser jornades obertes, no temàtiques, que cada qual presenta la seva pròpia comunicació, o bé jornades, diguéssim, amb una temàtica específica. Jo som més partidària de la segona proposta, perquè de fet els resultats són força interessants. I la segona consideració que vull fer a reflexió, quin ha estat el resultat d'aquestes jornades? No tan sols és un llibre, com en el cas de Sallata, que es va publicar abans, sinó en el cas, diguéssim, del que he dit abans, de línies de recerca, algunes d'elles consolidades, que sorgeixen, per exemple, d'aquests textos sobre del turisme abans del turisme. I amb això acabaré, no sense recordar que és evident que el balanç de les jornades és positiu i que, per tant, jo no sé si estimular que se'n facin més, no sé si hi ha possibilitats o no, però no va malament tenir-ho present, perquè així s'acumulen moltes informacions que permetran fer una història molt més documentada del nostre municipi. Moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies, Isabel. I ara per acabar tornar a donar moltes gràcies a vosaltres per venir, i acabarem ara aquest acte amb la darrera part de l'actuació de Mulet. Moltes gràcies.